Sobretot els moments d'estar a la porta tancada o mig porta tancada, sempre amb algú que tingui algú de coneixement, sobretot parlant del tema del vi, no? Vale. Aquelles xerrades amb gent que realment en sap, Sí. aquestes... Benvinguts i benvingudes a Globs Històries, un espai on descobrim el món del vi a través d'històries personals, converses sinceres i molta passió. Siguis enòleg, sommelier o simplement un apassionat del vi, aquest és el teu lloc. Jo soc Miquel Vits i avui no vinc a parlar amb ningú que es dediqui actualment al món del vi o relacionats. Però sí amb algú que n'ha viscut de ple, el coneix i que en té una mirada molt pròpia. Ell es diu Axel, ha treballat molts anys en la restauració, ha sigut cap de sala al Cúmul de Montblanc durant uns quants anys des de l'inici, però fa ja una cosa d'un any, no?, Més o menys, sí, Sí. encara arriba. que va decidir portar una vida molt més tranquil·la i més alineada amb el seu ritme. Avui parlem de vi, dels serveis impossibles, de deixar-ho tot i de començar a viure amb una mica més de calma. Som-hi. Bon dia. Bon dia. Bueno, bon dia, bona Bona tarda. tarda ja, no? Vale, abans de començar a preguntar coses, he portat un vi, Sí. tastant-lo a cegues, i durant tota l'entrevista tu pots anar remenant i pensant què pot ser, És un desastre, bueno. i al final de l'entrevista desvetllem i tot, vale? Perfecte, eh? Hi ha una pista aquí. Intentarem no mirar, no farem No, trampes. no, ni que miris. O sigui, que no hi ha soroll. Això ja és la pista Això bastant ja important. implica... I l'altra pista és que no és un vi blanc. Ah, bueno, això ja es veu, vull dir. Sí, sí. Aquí no la podem pifiar massa. Sí, el primer cop, que després xumbi pensant que és una altra cosa. A veure si està com... Està relax. Hòstia. Hòstia, tio. Uah. Joder. Què és això, tio? Està molt potent, això. No, també. Com vas acabar entrant al món de la restauració? Perquè tenia que començar a treballar. Vale. Vaig ser molt desastre de jovenet. Vaig als estudis i tot, i a casa meva m'ho van dir molt fàcil. No hi ha problema, però si no estudies treballes. Ja està. I allò que comentàrem els col·legues i tal, el típic, Sí. 15 anyets, fins als 16, això, ostres, punt, vull deixar d'estudiar, els pares em diuen que treball, no sé què fer, i un col·lega que havia conegut feia un temps, el tema dels castells i tot allò, doncs, hòstia, que el meu cunyat, bueno, de fet hi anàvem ja. Anàvem Sí. algun cop a acabar l'assaig de castells i tot això allà al restaurant a sopar, el tio de puta mare, i m'ho diu, hosti, doncs el meu cunyat busca gent per l'estiu sempre, què et sembla? I va ser d'aguantar-li una nit, allò d'anar a fer unes birres, de dir, escolta, busco feina, tal, qual, pim-pam, vinga, va, vine demà. Sí. I això és tota la història, vull dir, no et pensis Vale, tu, vale. és que sí, que un cop començat a treballar, comences a veure tot el que hi ha, perquè clar, ja està un parell d'anys i això, i en seguida, doncs, bueno, hosti, jo treballo en un restaurant molt guapo, que jo ho deixo, me'n vaig a viure a l'estranger, o al Sí. germà d'un col·lega meu, hosti, per què no proves tu, que estaràs tranquil, és molt xulo i tal, i ja al cap d'un parell d'anyets ja comences a veure el que és el món de la restauració, món dels vins, de tot això, i ja va ser una miqueta el clic de dir, hosti, a mi això m'agrada, de veritat, Sí, sí, no? sí. No és una feina que passi, sinó que a mi m'agrada tractar amb la gent, m'agraden els vins, m'agrada el menjar, Sí. però ja està, no? És de jovenet, que no tens compromisos, no tens res, horaris, no tens Clar, igual tot. clar. Això ho vam dir. Quants anys dius que quan vas començar? Amb 15 cap a 16. Vale. Sí, de fet em van tindre que firmar els pares, perquè en aquell any es podia Hòstia. començar a treballar si feies els anys, Sí. però clar, com que jo soc de final d'any i això era per temporada Clar. d'estiu, em van tindre que firmar els pares, informe, sí que feia l'edat, tota la mandanga, i que Sí. llavors pues, ells permetien que ja pogués començar a treballar uns mesos abans de complir els 7. Hòstia. I ara, quants anys tens? Ara 32 fa ja aquest any. Hòstia, has estat una bona temporada de restauració. Quasi tota la meva vida, Hòstia. més de 15 anys. Què és el que et va atrapar perquè t'hi quedessis tant de temps? Jo crec que és més el tracte amb la gent, al principi, sobretot, que després crema. Perquè els diners no. No te pensis, jo he cobrat sempre molt bé a Bona l'hostaleria, i ho sé, també ho he viscut per desgràcia algun cop, la pirateria, tot això. Sí. No dic que el que jo digui ara sigui així, sinó que jo Clar. he tingut molta sort. Vale. Jo, la veritat, sí que he cobrat molt bé, quasi sempre. He tingut molt bons propietaris, se m'han pagat hores normalment, depèn. Sí. A vegades no t'han pagat hores, però he cobrat molt bé. Era un puesto que cobrava pitjor, però se't pagava tot trinco-tranco. Sí. Vull dir, en aquest sentit, sí, de fet, molts cops, algun cop havia intentat sortir de l'hostaleria i tornava pels calés. I més amb els anys que vas treballar, que comences a treballar en puestos amb Sí. carallulls, que tens Clar. una bona gastronomia, que n'en saps de gastronomia, que n'en saps de vins, ni que sigui no professionalment, havent estudiat, Clar. t'implica un càrrec que va amb uns calés, també, Sí, al final, sí, sí. i això no. Doncs clar, si trobes un bon restaurant o això, és evident que sí.
tu tens un càrrec, ja no estem dient de et contracto de cambrer mitja jornada, no, a veure, tu ets un jefe de sala, tu ets un sommelier, ja aniràs a treballar un puesto que ja se't considera, per la qual tu ni que sigui segons convenis, i segons conveni l'hostaleria no es paga gens malament. De fet, es paga més alt que els sous mínims. L'hostaleria no se't pot pagar els sous mínims. Perquè ja t'implica cap de setmana, festius, tot això, evidentment, no dic que sigui regalat, o sigui, es paga una mica més, però també perquè pringues molt. Després, bueno, va ser per això, els calés no es queden dies que no, i després el tema de la gent, el tracte diari, el parlar amb gent. El fet que vulguis o no una feina no deixa de ser algo repetitiu dintre de quina feina sigui. No és el mateix entrar a una fàbrica i veure la mateixa paret cada dia i la mateixa màquina cada dia, i la mateixa persona cada dia. Pot ser més jove, que vulguis o no, per molt que sigui el mateix espai, però la gent et canvia cada dia, la situació és diferent cada dia, et pots trobar algú més simpàtic, pots trobar un bord, llavors aquest baremo d'anar canviant de situació cada dia també es fa que va fer més urgent en la feina. Què és el vi per tu? O sigui, en quin moment et vas començar a interessar al món del vi? Va ser una miqueta com obligat? No, perquè a mi sempre m'ha agradat, a casa meva hi ha molta tradició de beure vi, de tradició de beure vi, vull dir que és algo que es veu a casa, quan surts fora, t'has donat una ampolla de vi, no? Doncs, bueno, començar a créixer una mica a beure també, però sempre ja els havia tastat amb els pares, amb la família, tot això, i bueno, tot això, aquest punt, no?, quan dius, bueno, és algo que m'agrada, i per sort estàs treballant en puestos que tens accés a productes de més qualitat, és quan dius, hòstia, que a sobre n'hi han de molt bons, no? I bàsicament així, sí. Això sempre m'agrada. Tens algun record, o sigui, algun servei, moment, nit, client, en tota l'experiència que has tingut? En quin sentit? Què vol que no expliqui? Què vull dir? Algun moment top, no sé. Clar, en quin sentit? D'algú conegut, algú que mengi molt bé, algú molt simpàtic, algú que t'avalgui molt, és que et puc explicar algú, que són molts anys, 15. Ja, això que sí que és veritat, però jo només em refereixo una cosa que et vingui a la ment, un record allò que tinguis especial, com se diu ara, sentiment. Bueno, jo crec que sobretot els moments d'estar a la porta tancada o mig porta tancada, sempre amb algú que tingui algú de coneixement, sobretot parlant del tema del vi, no? Aquelles xerrades amb gent que realment en sap, que estàs aprenent, que pots comentar una miqueta de tot el mundillo, no? Aprendre també. Aquests moments jo crec que són els que més m'emporto sempre. Aquell moment d'estar a la barra, amb el que has sopat, que se't queda fotent una copa, que et conxes una ampolleta de vi diferent, que tinc això guardat, anem a tastar-ho, saps? Aquests rotllos, no? El que et vingui algú, poder-li recomanar un vi que tens guardat, després això m'agrada molt, el fet d'algun client que és habitual, o algú conegut de la propietat, de la família, el que sigui, que moment de dir, tu tranquil, que avui fliparàs, saps? I dir, bé, aquesta ampolleta, no? Aquests moments són els que més m'hi queda, aquest feedback amb el client. Vale. Què és el que et va fer clic per deixar completament l'escenari? L'amor, suposo, sobretot. Estar cansat, treballat, la gent. I sobretot, a part de l'amor com a tal, sinó el fet d'intentar tindre una perspectiva de vida una miqueta més normal, diguéssim. No? De dir, hòstia, si vols tenir una família, per exemple, el primer exemple, el més fàcil de tots, no? Ja comencem a tindre una edat tots, com per dir, hòstia, doncs tu planteges, és a dir, amb una feina que t'implica horaris per ti, fer de setmana, molta implicació, més quan tens un càrrec. Al final és molt dur, no és dur, o sigui, cambrer duríssim, o sigui, les feines més dures crec que hi ha, perquè t'implica molta part física i molta part psicològica. No se t'ajunten les dues, que és el fotut, és un col·lapse de les dues, no? Però clar, quan tens una perspectiva això, de dir, és que a sobre tinc que estar pendent del telèfon, ja no és els horaris que tens oberts, tens que estar pendent del telèfon per a proveïdors, per clients, per propietats, per 20.000 coses, estàs treballant 24/7, que dèiem, sí que t'ho paguen, però fins a quin punt compensa. Moltes hores fora de casa, el que et dic, tots els partits, clar, en un futur vols tindre una família, vols tindre canalla per dir-te alguna cosa, què fas? Bueno, la gent ho fa, ho pots, però bueno, jo no crec que sigui la manera clara que jo ho vull portar. Això, tens una parella que també està enfocada en un món d'hostaleria, en un món de la nit, doncs encara et pots compaginar, quan no es fa dur. Es fa dur perquè ja ho he viscut, vull dir, però és molt difícil. Al final, la meva exparella, per exemple, eren companys de pis. Comptable fiscal, era jefe de sala, veies per la nit, dormies junts i el cap de setmana que ja estava a casa, doncs mira, el rato que tu tenies lliure al migdia, a la tarda et veies un rato, però ja està. Doncs es fa complicat compartir la vida amb una altra persona. Al final la feina és una gran part de la teva vida. Com ha canviat ara la teva vida comparada amb la que tenies quan estaves treballant? Això és la hòstia. Jo que ho deixi tothom l'hostalari. No, molt bé, molt tranquil, sobretot la sensació de tindre temps. Tindre temps, en general.
O poder, ja el mateix que dèiem, de fer el clic, ja no només per la teva família directa, de la teva parella, sinó la teva família directa, de veure els teus avis, veure els pares, l'aniversari de ton pare, poder-lo celebrar. Aquest dissabte és l'aniversari de mon pare que fa 60 anys. Pues segurament no hagués pogut estar. Els 85 de mon avi d'aquest any, de l'any passat, no hi vaig poder anar. Vaig estar treballant. Quan la família també se't fa gran, els pares que ja comencen a dir, hòstia, a veure si pots estar més per casa, que ja ens costa fer, jo què sé, anar a comprar, va, hòstia, a veure si pots vindre a comprar els caps de setmana. Clar, els caps de setmana, i encara no estan jubilats, no? Com aquell punt entre més de dir, hosti, vols estar més per la família, perquè ho necessiten, però se't fa complicat, clar. I bé, o baixar un divendres a la tarda, fotre'n d'una cervesa a les 7 de la tarda, o a les 8, a mi em sembla increïble, això. Hi ha alguna cosa que t'has de faltar? Sí, jo crec que l'hostaleria, els que portem anys, és perquè t'agrada, no aguantes si no t'agrada, vull dir, és impossible, és una feina que el que diem, perquè, no perquè sigui més que altres, sinó perquè l'implicar les dues, tindre aquests horaris i tot, o t'agrada o ho deixes, vull dir, si no et qualsevol altra cosa. Sí. A més, si ets cambrer, que al final, si el que diem, per cobrar 150, 200 euros més, potser val la pena cobrar un sou mínim i no estar fotut caps de setmana, festius. Sí. Clar, és que és això, no? Per on anaves? Perdó, jo em perdo ja. No, que t'he preguntat que si hi havia alguna cosa que... Sí, al final és això. Perdona, per les branques. No passa res. Els hostalers al final i ho segueixo dient que soc hostaler perquè és això, som una mica masoques, fet el moviment d'un servei, la satisfacció que et dona fer un bon servei, que la gent surti contenta de casa teva, perquè ara et feia un incís, és això, no? Que sempre es parla per això de l'hostaleria, jo fa molts anys en un metro parlava, per mi l'hostaleria és quasi una forma d'art, perquè tu el que fas és servir experiències, si més quan treballes en un restaurant xul, i tal qual, i de fet va fer una escrita al diari que era guapíssim, no? Això de dir, jo no venc menjar, jo no venc vi, jo et venc l'experiència d'estar aquí amb mi sentat. L'experiència amb la teva parella d'estar disfrutant aquestes 2 hores a casa, de que surtis a dir, hòstia, aquest plat amb guixa és el millor que m'he menjat mai, aquest orgull de que surten de casa teva, perquè al final és casa teva. Que la gent surti contenta, que vulgui repetir, que vulgui tornar, que els veus que els has tret un somriure, gent que et ve emprenyada. Això passa a vegades. Tu veus una parella que entra i tu ja saps si venen emprenyats o no al carrer. I quan portes anys perquè ja hi ha quilòmetres, vull dir. I aconseguir que en mitja hora aquella parella siguin feliços i estiguin contents gràcies a l'experiència que tu li has format al voltant d'una taula, això és espectacular. Això omple molt. Sí, clar. Això es troba a faltar. Creus que el sector ens exigeix massa? Hi ha alguna cosa que canviaries? De sou. Els sous segueixen sent molt baixos. Públicament, vull dir, no passa res. Segons conveni aquí a Tarragona, per exemple, un jefe de sala, si et paguen segons conveni, són 1.650 euros net. Molta gent cobra molt menys, és veritat. Però no té la implicació que té. És el que diem. De fet, si parles amb qualsevol persona que sigui realment professional, que porti anys parlant de jefes de sala o chefs, jo crec que els dos et diran el mateix, que tothom cobra molt poc a l'hostaleria. Molt poc, en general. Sí, els que són càrrecs professionals per la implicació que tens, tindries que estar cobrant més de 2.000 euros. Un xef i un jefe de sala tenen que estar cobrant uns 2.500 euros nets per compensar l'esforç que has fet. De fet, molts ja és el que cobren. Que porten anys això, per què? Perquè és el que li has de pagar a una persona per conservar-la. Perquè és molt esforç. A més, gent professional amb estudis, que això ja és un plus, de dir que sobre tu has pagat uns estudis, com qualsevol tipus d'estudi universitari o de grau. Tu has invertit anys, has invertit calés, això s'ha de compensar, vull dir, que ja ens costa en general en aquest país, però clar, quan t'implica una feina molt dura, tant sigui com físicament, l'has de compensar. Has de compensar si no la gent fotrà el camp, clar. Un mateix que un cambrer, a veure, un cambrer ara mateix crec que són 1.350 euros o alguna cosa així, quasi 1.400, per 40 hores. Sí, és més que el que cobra gent, però no tant. A més, anem pujant els sous mínims, però els sous per conveni no. Se't van ajustant, el que diem, al final què cobres? El que cobres el dia d'avui 50 euros més, 100 euros més, que trobo que està de dilluns a divendres. Si és el que falta, sou. I també s'ha de dir professionalitat. que aquesta vegades no es diu. Això és veritat. S'ha professionat molt el sector del país des de fa molts anys, cada cop el tema de contractes basura, tot això es va perdent més, però hi ha certes zones, cert tipus de restauració, que això encara no ha fet el clic. El clic de dir, no som als anys 80, la gent ja no està aquí a fer-te 80 hores cotitzant 10, el que diem que no és algo que segueix existint per desgràcia. De fet, es veu molt en la compta aquesta del Soy Camarero, no? Que quan publicitant de tant en tant, fa poc ho veia, que, bueno, no, és que jo estic buscant, no sé què, mira quines condicions, com, clar, va descobrir el tio que trucant per darrere com si fos un tio que volia treballar, tenen res a veure les condicions reals que les que ja estava publicitant per televisió, no? Dius,
que al final surten aquestes coses. Professionalitat en el sentit de que un cambrer és un professional, com és un treballador d'un operari d'una fàbrica, com és qualsevol tipus de treballador o de supermercat. Són professionals. El tema del cambrer és qualsevol, el cambrer no necessita formació, que és una feina fàcil d'aprendre i dinàmica per a una persona jove que està estudiant o coses així, sí, però no li treguis la importància i el valor que té un professional. Al final, què passa? Que tothom és cambrer, tothom d'això, i aquí surten després males experiències. Sí, i duren poc, i la gent duren poc. Sí. Si no et consideres, no els tens en valor i no els hi pagues bé, ja és una feina suficientment dura com per aguantar-la per 4 xavos. I mitges cotitzacions i tot el mandat. Clar. Sí. Què diries a algú jove que està començant com a cambrer o com a cap de sales? Paciència i el mateix, i sobretot si tens un càrrec que passarà per davant de la teva vida la majoria de vegades i que ho tinguis clar. I que et valoris si et compensa, perquè és això. Vull dir, no pots no estar en un lloc així. Sí. Bueno, si no, a veure, ja es veu a vegades què passa, els negocis que s'enfonsen així, no s'enfonsen perquè sí, perquè després és obvi que els altres funcionen. Perquè no tens una implicació, no tens un personal implicat, el que diem, paciència... Cal una passió. No et deixis prendre el pèl, que a vegades costa, sobretot que ets jove, a veure, reivindiquem que tenim una feina professional i que s'ha de pagar. Et molaria, o sigui, mai t'ho has plantejat de treballar com a sumit? Bueno, sempre, tu penses per sobre, però com no tinc ni punyetera idea, tu valores perquè és algo relacionat amb el mundillo que t'agrada. De fet, ho vaig pensar aquest cop que ho deixava, i hòstia, potser, no? Perquè, hòstia, és algo que m'agrada, és algo que domines de forma amateur, no? Doncs, hòstia, donar un passet més i poder aprendre i poder dedicar-t'hi, però, clar, sempre és com la limitació, no tinc ni idea, i després posar-t'hi com sempre, que és tan fàcil com trucar al Miquel i dir, puta, com funciona això? Però, bueno, mira, a vegades, però sí, com a plantejar-ho, però és que tampoc sé si semblaria bé, si no... Jo crec que sí, i jo crec que en el que hem parlat una cosa i tot això... Això és aigua, Això és aigua. Això és aigua? Sí, molt bé. No, per el que hem parlat i tot això, jo crec que tens una mica bastant de coneixement i jo crec que el tema de treballar com a sommelier o el tema del món del vins és una cosa que si t'hi fiques una mica més cap dins, em molaria molt. Sí. Ja ho provarem, ja quedem un dia. Sí, jo quan vulguis. Vale, quina opinió tens tu referent als vins naturals? A veure, només naturals o entrem en naturals que entra tot el biodinàmic, tot l'ecològic... Bueno, és diferent. Això ho pregunto, clar. Jo només parlo del vins naturals. Vi natural, 100%. Jo crec que el vi natural és una experiència que, com dir-t'ho, crec que has de passar l'experiència d'entrar en el món del vi, està d'agradar, t'hi has d'acostumar, has d'agafar experiència dintre del vi convencional, i un cop d'això ja passa que saps què t'agrada valorar els vins, comences a diferenciar una mica, ja no a nivell professional com tu, sinó a nivell propi de, hòstia, sí, més coses, més ase, i et van agradant diferents tipus de vins que no t'encasilles amunt, això t'agrada el vi en general, llavors dona el pas. Perquè crec que val moltíssim la pena, però t'està acostumat a beure vi convencional, perquè si no, clar, sobta molt, depèn del que prenguis. Clar, conec molta gent que és això, clar, s'ha provat un vi natural molt bèstia, sense estar molt acostumat, i hòstia, no, això és merda directament. Clar, perquè després doni el pas per provar-ne un altre és difícil, perquè ja és com que ho encaselles, no? S'ha d'entendre una mica, no? Correcte, sí, trobo que és això, és una forma d'art per de fer vi ja més artística, més personal de cadascun. Tens que tindre clar que depèn de moltes coses, depèn de l'any, depèn d'una ampolla de l'altra, depèn de tot. Clar, en vins naturals són molt bèsties, tu saps, el de forxes i mitja hora l'última copa no sap igual que la primera, ja, i no per airejar-se, sinó perquè, bueno, es va oxidar, va canviant, clar, és que depèn dels vins, és que són complicats, és per això, trobo que l'únic és que tens que tindre una bona base per endinsar-te i dir, bueno, provar, és un món superxulo. Sí que potser has de ser una miqueta més obert amb això de ment, no dir, és que a mi m'agrada, de menjar inclús, no? És que a mi si em treus de la vedella, si ets una persona així, però no entris en el món del natural, segurament, perquè no li trobaràs el què, com he conegut molta gent, vull dir que no va haver problema. És una miqueta més obert, de dir, bueno, a veure què, provem, potser que no t'agradi, o sí, o no, una mica més, clar, que són molt més complexes, per mi és això, a mi m'agrada, jo la meva opinió és que sí, però trobo que has de tindre una bona base per poder començar a disfrutar una miqueta del món. Llavors recomanes el vi natural, recomanes més a la gent que ja té una base en el món? Jo, per mi, sí. Sí. A veure, més que res per això, perquè és molt fàcil trobar-te que no t'agradi el primer que provis i ja diguis, doncs a mi és que no m'agrada el natural, ja fas el... No, natural no m'agrada, però haver provat un, perquè a veure, són complicats, clar, és això. Si tens una base de provat diferents tipus de vins, ja saps modular el teu paladar, si són més àcids, menys, ja t'has trobat vins convencionals que són molt àcids, alguns que molt poc, per exemple, que un vi natural és més àcid, ja saps que els vins són àcids, no? En aquest sentit.
Si veus sempre els mateixos tipus de vins senzillets, vins plans, fots algun vi natural, ja te'ls tiraran pel cap. Jo, com a l'experiència que tinc també d'hostaler, a veure, el primer d'això, aquest vi, si és natural, comento, perquè, a veure, si no l'ha tastat mai pot ser una cagada. I si estem parlant d'agafar una ampolla, evidentment. Mira, una copa al final, bueno, doncs mira, sempre animes a la gent de dir, va, arrisca-t'hi que total és una copa. Una ampolla has de vigilar. Això no, és una pasta, és una quantitat de líquid que no és per llançar-lo. Hi ha algun vi que creguis que està sobrevalorat? Algun vi? Sí, i molts. Molts en general. La gent, el 90%, la gran majoria de gent, jo crec que ja només pel fet d'agafar noms, d'agafar DOs o històries així, ja és un vinazo de l'hòstia. En general, no vull parlar de ningú vi perquè és algun fet general, crec, no? Sobretot amb les DOs, no? Com en aquest país ha passat de fa molts anys, no? Aquí, localment, més el tema del priorat, no? Sí. Que veiem priorats que és una altra merda, igual que digui, ho sento, que és així, però com és un priorat ja és l'hòstia, no? O un tipus de raïm, no? És que aquest tipus de raïm, no? Pues, en general, o un vi que fa 20 anys va agafar nom, perquè jo estava al 90 i va fer gràcia, i a dia d'avui, que però és una merda, tio, jo què sé. Jo crec que passa en general per desconeixement real, no? Que hi ha molta gent que veu vi perquè veu vi, bueno, que sé, igual que jo bec cervesa, jo no tinc ni punyeta idea de cervesa. Un coneixement bàsic d'hostaleria també perquè he treballat i conec més que molta gent, però si em poses algú que sap de cervesa, no tinc ni idea, jo bec cervesa perquè m'agrada, perquè fresqueta, perquè jo sé, m'agrada més una que l'altra, però no sé parlar, no? Vale, canviem una mica de tema. Quin és el teu objectiu a la vida? Ser feliç. És que aquesta no me l'he de preparar, fa molts anys que ho dic. Sí, és l'única que no tinc dubte. Sí. Intentar ser feliç. Hòstia, molt bé. Sí. Top 3 vins que has tastat mai. Hòstia, ara jo que sé, que he provat molts, sí que n'he anat molt i que no me'n recordo dels noms, és durantíssim, a més jo tinc dislèxia i a vegades me'n va del cap. Però així que recordi, no, això, un vi que vam, és que no recordo com es diu, crec que era de Tarragona també, Vale. Ni ho sé. I em va fer gràcia per això, treballant aquí a Altafulla, pues, va vindre de sommelier d'aquí de Tarragona, dinar amb un amic, i portaven un vi del 93. Em va fer gràcia perquè el meu any, el vam estar tastant i era espectacular. Això s'havia conservat bé, fi, sí, el que pot. La veritat. Era negre o... Negre. Sí, jo crec que tots els que et diré són negres, sí. Després un morenillo amb una varietat, que de fet es deia morenillo d'aquí de Tarragona, que el celler ja n'existeix, no me'n recordo com es deia, però això sí que ho sé, m'ho va aguantar el propietari del local, i quedaven 2 ampolles, espectacular, o sigui, molt fi, molt bo, en canvi l'altre la vam obrir i estava fotuda. Bueno, vull dir, perquè eren coses rares, sobretot, no potser, més que dir, hòstia, un vi que puguis comprar ara mateix al mercat que és espectacular, no, me'n recordo més d'aquestes cosetes, no? Sí, com a tercer que et podria dir, no sé. Et poso un blanc, si vols, o com a curiositat. Però un cop al 13. Crec que eren 8 mesos en barrica. Però perquè un vi blanc d'aquests el podies mastegar. 13 robes? No, 13, és que no me'n recordo el celler. I això, crec que tenia 8 mesos en barrica. I més que res per què et dic, per coses de no... Potser més que de bo, d'espectacular, de sorprendre, saps? Un vi blanc que el podies mastegar amb la boca. És català. Sí. Nosaltres aquí al cafè treballàvem els quilòmetres 0. Treballàvem el 90% de vins catalans i el 10% eren coses ja molt friquis, un vi de merda francès o xablis, algun xablis del 80 i pico que tenia mai a guardar, coses així. Tot el que és català 100%. Hòstia, que guai. Sí, és molt xula aquella vinoteca. Has remenat laturs i coses d'aquestes. Sí. I a més això, que el propietari, un tros de frigui del David, que està a Filipines treballant, un projecte ja ha obert el tercer restaurant i la primera pastisseria grec. Sí, de fet el primer es diu el Born. És molt xulo. El tio ha fet m'ha agafat aquí la moda, platets de compartir tot això. Producte local de primera qualitat, amb cuina fusió catalana, espanyola, amb productes d'allà, tio. Hòstia, que guai. Increïble. Sí. I això, té un pedazo friqui de l'hòstia, i el tio tenia una vinoteca privada, en el sentit que no tenies la carta, allò era per, que dèiem, hosti, que bé, saps? Ja treballava amb el director de la Caixa, amb el president de la comunitat, no sé què, a vegades et venien, saps? Jo què sé, i els pinazos així, saps? De dir, hòstia, tinc, no sé, mira, m'ho miro, sense començar a treballar amb polles. I era provar, clar, perquè les teníem, em sap greu, això et matarà, però estaven allà, un paler a la intempèrie, al mig del restaurant, saps? Sí, vins d'això, de 200 paus, allò que deies, hòstia, això està fet malbé, saps? Però bueno, el David és molt així, bueno, està per casa, d'escorxa, és igual, mira, també, puc fer publicitat o no? Sí. No voluntària, o sigui, és que no m'ha vingut, és que els vaig provar fa molt poc, així, per fer alguna més modern del tema de vins, que m'ha agradat. Els vins de Passarella, els coneixes, d'aquí del Priorat?
15? Massa vella. No. No totes, però tenen de les vinyes més altes del Priorat. Vale. I estan fotent un vi de Priorat. Fresc, mineral, tio, allò, amb un sabor, tio, però no amb aquell cos que té el Priorat, saps? O sigui, gust característic, tot el que vulguis, però hòstia, un vi que no és allò que diguis, hòstia, és que estic fotent uns cims de porret, que necessito 2 litres d'aigua per fer-ho passar l'estiu. No, superbons, també, em van sorprendre. Tenen una gamma de vins relativament alta, a preu de públic, però valen molt. Sí, jo crec que així, coses modernes que s'estiguin produint ara a dia d'avui, hòstia, més tots els que vaig provar, apunta-te perquè t'agradaran. Sí. T'he comprat unes quantes ampolletes, tio, i espectacular, I ella també... Sí, vam anar amb el Gerard, perquè se'n van conèixer a la Wine Week, i vam fer amigues i tal, el Gerard sent xef i tot, hosti, per què no veniu un dia, us ensenyo el celler, el Gerard ha posat cuino jo, saps? I ho vam fer així una mica d'entre col·legues i tal, gent de per aquí de la Conca, de Valls i tal, i hòstia, va ser molt xulo, vam fer la visita, a més ens van despatxar, bueno, que tenien alguna amb Goraví, tot això, també molt antiga, saps? De les primeres que havien fet i tot això, i de dir, hòstia, uns caldos d'aquells de dir, hòstia, d'estar 30 minuts, vinga, i es va obrir, el cabron estaven espectaculars. Però també molt xulo, de fet quan. Que guai, vale, molt punti. Vale, quin va ser l'últim emborratxament? Va ser amb vi? Hòstia, sí, però era un sopar popular. Sí, jo aquell vi, no sé, no... Però era vi. Sí, bueno, a veure, entre tota la cançó sé que li vaig fotre, crec que hi havia un roi. Hòstia, que era dur, tio, barri mariner, tio. Perquè ja es relaciona tots. Sí. Ben barat, tira. Increïble. No ho vols tastar-lo? No m'ho pot dir, tinc que dir. És Conca. És Conca? Sí o no, encertat o no? Només diguem això. No, Conca, ho trobo raro que sigui Conca perquè he vist que té tapó de rosca. A veure, és que en cap pot de la rosca, però és que a mi em sembla... Parles en Rego en fa un encat. A mi és que em sembla un trapat, això. Clos, alguna cosa en fet. A mi em fa olor trapat. El color m'agrada, el color sí que és color... Claret. No, saps el que em recorda? Hòstia, se'l vam fotre tu i jo. Jo diria que és trepat, Diries que és trepat. Ja t'ho diré. A mi m'ha olorat de trepat. És que no sé si ho confon, però a mi l'olor em recorda el trepat. No, jo crec que sí que és Conca. No, potser no té res a veure, però... Si després 10 minuts, ho desveig. Sí o què? Sí. Te puc dir quin recorda? Vale. Fes Montblanc, aquell que tenia l'etiqueta fruites. El gourmand. Però el Montblanc és molt més... Per mi són molt més àcids, molt més forts. Per mi tenen molt més coses els Montblanc. Els trobo molt... Però aquell gourmand no. Molt àcids, no? És que no sé si t'ha estat aquest. Tenia garrut i trepat. Ara l'ha tret el meu humà, no sé per què. Però em sembla que pot igual trepat i garrut. Quin és l'últim que ens vam fotre així a la bodegueta, també no recordo? M'agrada, Sí. Pues tot de rosa ja amb les pistes longs. L'olor també em recorda que ja me'n va passar. Es deia la merda que em vaig fotre tu i jo. Bueno, la vaig fotre jo, bàsicament. La bodegueta. Sí, un Mencía. Com se diu ara? Sí, la varietat Graciano. Un Graciano. Recordo un Graciano, potser d'olor també. Bec per on vas, sí. Però no sé. Ja saps que jo, no, a veure, perquè m'ha recordat, però... Abans de desbanyar el vi, anem a jugar una miqueta. Porti un joc. Et diré 2 situacions del món de la restauració i tu m'has de dir en quina et quedes. Vale? No vol de vi de pell. L'has d'escollir una, vale? Sí. Has de triar entre un servei de 14 tones amb molt d'estrès però energia brutal o un migdia fruits amb cafès llargs i clients Servei brutal. Sí? Per què? Jo t'explico el per què. O sigui, podria escollir el segon perquè dintre de la restauració que jo he fet potser és el punt xulo, sobretot depèn del client, perquè ja comparteixes més amb ells, tot això. Però un servei lent de per si a un cambrer al mat. El que diem, al final un cambrer pot ser més tranquil o menys dintre de ser un bon cambrer, però un cambrer que porta anys tens un mínim de garro, perquè si no, no és una feina per tu. I és això, el servei lent és... Hòstia, si he d'escollir és això. Prefereixo un servei més canyero que no avorrir-me. Jo també l'escolto. Què és això? A veure, perquè m'has dit que tinc que escollir. A veure, si comencem per això, a veure, jo ja m'entretinc, vull dir, més si estic de cafè de sala i tinc un cambrer que vagi servint, em quedo jo cascant amb el client. Però no va per aquí la pregunta, suposo. Has de triar entre una sala plena però ben coordinada o un cas privat amb 4 persones que et deixen llibertat. Un tas privat, sí. Perquè tens més connexió. Sí, en aquest sentit. És una miqueta com la primera, no? Però valorada d'una altra forma. Sí? Ara has de triar entre un servei de 30 persones amb pressió i adrenalina amb un client que et pot preguntar si en 15 minuts i al final només et demana unes braves. El primer. 100%. A veure, la sensació del moment és de voler-lo matar. Sí, no? Jo crec que aquí passem tots els hostalers, que res jefes de sala i cuiners, perquè algú que t'està preguntant 15-20 minuts, perquè ens ha passat a tots. Les ganes de voler-lo matar en el moment
Clar, més comptant que segurament tens feina. Clar. A veure, si no tens feina, escolta, mira... Si la teva etapa a la restauració fos un plat, quin seria? Sí, clar, el que dèiem, no? Algo increixendo, algo que podríem fer, això, algo de menjar, picar, allò que te gustes millor quan de pujar a poc, Sí. no? M'he pensat un gelat. Un gelat. Comença molt bé, al final s'afon, depèn de... Pues... no, però més d'això, no? Un plat d'aquests que va incrementant de gust, que tingui potència, no? Sempre ha sigut això, comença des de zero i Sí. anar pujant cada cop escalant una miqueta Un més. menjar mexicà. Per exemple, sí. Ara ha arribat el moment, anem a desballar el que hem estat tastant tot aquest rato, jo ja tinc la copa buida. Què creus que seria? Pues jo et diria, per cular això, quasi, que un trapat d'aquí de la Conca, però, hosti, és raro, no sé. Un rapat de Concaró? Quedes amb això? Suavet, és molt lleugeret, també. Entenc tot el que estaves dient, que perquè també havies dit com un mencia o alguna Sí, això, perquè té un gust diferent, sí que no et recorda per la Sí. claror, pel d'això, però després tens un punt molt més consistent en boca que no el tenen els trapats. Sí. Llavors, clar, no sé què dir-te. Entenc per on anaves. Vale. Llavors, això no és un tapat, això no és de la Conca, està una mica lluny de la Conca. És australià, Mira que És de- sí, tio, sí, de la Conca Australiana. de Yarra Valley, de Giant Step, i això és un Pinot Noir, però té una miqueta de cigars. Ah, vale. Vale? És un copatge de Pinot Noir així més. Per això trobes una miqueta... Un gust així, vermut, més... Sí. El pebre negre... Sí, sí. És un vi que em va sorprendre moltíssim quan hi vaig estar. Estàs et diria que taronja. Com? Perquè jo fruites no en trobo mai. Ah, doncs, Mai trobo Pues fruites mira. en olor, però ara m'està donant taronja. taronja, o sigui, sé el que veus, però taronja com a tal. Pues sí, no sé, Sí, saps que jo per olors i això, dic punyetera Sí, idea. doncs aquest vi em va sorprendre molt, perquè la majoria dels australians els que provaven xinets o pinot noirs. Mm. I aquest és un copatge que és estrany allà, super estrany, i em va sorprendre Mm. moltíssim. No, però és molt xulo, ara. I, o sigui, em va agradar molt. Molt bo, molt bo. Sí, sí, entenc que també que et pugui relacionar amb el tapat, com el mencia, Mm. ai, el mencia no, el graciano. Graciano. Sí, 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 sí. Sí, diferent, sí, molt xulo, molt bo, la veritat. Moltes gràcies, Axel, per venir i per Tu. poder xerrar una miqueta. Mola bastant parlar amb algú que ja no és del sector i no té pas a la llengua, la veritat. Si t'ha agradat aquesta conversa, comparteix-la amb algú que estigui pensant en fer un canvi de vida o que simplement estima el vi, però ja no li vol dedicar la vida. Recorda seguir-me a Miquel Vins per històries del món del vi i seguiu-lo ell. Bueno, no tinc res de red social, vull dir. Vale, no el seguiu? No el seguiu? El podeu seguir, però no valoreu res, vull dir, no? No el seguiu, si el veieu pel carrer el saludeu i si voleu anar a fer una birra amb ell, Va, això com vulgueu, clar que sí. ens veiem al proper Globs Històries i Salut i vi. Salut. Ara sí, espero. Ara sí. Bueno, jo crec que sobretot els moments d'estar a la porta tancada o mig porta tancada, sempre amb algú que tingui algú de coneixement, sobretot parlant del tema del vi, no? Vale. Aquelles xerrades amb gent que realment en sap, que Sí. estàs aprenent, que pots comentar una miqueta de tot el mundillo, no? Sí. Aprendre també. Aquests moments jo crec que són els que més m'emporto sempre. Clar. Aquell moment d'estar a la barra, amb el caso, i tal qual. I, de fet, va fer una escrita al diari que era guapíssim, no? Que era això de dir, jo no venc menjar, jo no venc vi, jo et venc l'experiència d'estar aquí amb mi sentat. Clar. Ara, l'experiència amb la teva parella d'estar disfrutant aquestes 2 hores a casa, Sí. de que surtis a dir, hòstia, aquest plat amb deixa, és el millor que m'he menjat mai. Aquest orgull de que surten de casa teva, perquè al final és casa teva.